Bon dia a tots. Estem avui aquí per presentar Smagrana Tardor Fest. Ve a ser l'antiga Fira de Tardor, que l'hem reformulada, l'hem repensada i l'hem especialitzada en un tema com és la música. No? Veiem que la tendència de les fires a Mallorca és especialitzar-se en un tema i quin tema millor que la música per fer una fira que puguin disfrutar totes les famílies marratxineres i tots aquells que vulguin venir també d'altres indrets de Mallorca. Aquest diumenge, dia 6 de novembre, podran gaudir de Smagrana Tardor Fest. Una fira musical i per famílies. Aquest dia 6 de novembre podran gaudir d'una sèrie de concerts plantejats en mena de festival. Començarem amb Mel i Sucre, que és animació infantil. Després tindrem la Fada Despistada, artista d'aquí de Porto, la Cecilia Jiménez, que farà rock i grunge reconvertit i adaptat en els infants. Després tindrem probablement un dels músics o un dels artistes de més rellevància actualment del panorama illenc, que és en Changuito. I després continuaríem amb un grup anomenat Situation Group, que ja és més d'improvisació, experimentació, jazz, i acabaríem amb en swing de la mà de Monkey Doo. Tot aquest programa musical anirà complementat, lògicament, amb fira, és a dir, no abandonem la fira, hi haurà fira, una fira on estarà ocupada per diferents comerços, entitats, i després també hi haurà una zona dedicada a l'alimentació, a la zona gastronòmica, de food trucks, i paral·lelament també una zona de tallers, on hi haurà els tallers de ceràmica, hi haurà un rocòdrom i altres activitats proveïdes pel Consell de Mallorca i, en definitiva, una sèrie d'activitats i complements que faran d'aquest esdeveniment un lloc de trobada i de compartir aquests moments. Yes, yes.